Avui som a l'Escola Sagrat Cor del Besòs, al districte de Sant Martí, per parlar d'una escola dins de l'escola, que és l'escola itinerant de rap i flow, Versembrant, amb qui col·laboreu des de fa ja 4 anys. Sí, és la 4ª edició, sí. Per què fa tants anys que hi col·laboreu? Perquè ens ha funcionat molt bé des del principi. Ens va arribar com un carmelet, com una cosa que ens semblava que podia ser molt llaminera pels nois i noies i efectivament treballem la llengua catalana i la música, però ens hem adonat des del principi que realment es treballen moltíssimes més coses. Es poden treballar diferents aspectes de la literatura, com ara la rima, la mètrica, recursos estilístics, l'expressió oral per descomptat, perquè realment ens esforcem molt per treballar la llengua de manera oral, però no hi ha gaires ocasions perquè sigui de manera més o menys natural, que no sigui amb calçador. Qui sou Versembrant? Doncs som una escola itinerant de cultura popular que ens dediquem a apropar la cultura hip-hop a les aules, no només a instituts, també a altres entitats com de formació no formal, per així dir-ho, i ens dediquem a fer tallers de rap, educant en valors, sempre tractant alguna temàtica social, també tallers de producció, de breakdance, de DJ, de graffiti. 8 de la mañana, no queremos despertar en un mundo que solo nos ofrece desigualdad. Ha llegado el día, no nos van a silenciar. Paz, nadie nos podrà parar. Què té el rap que no tenen altres gèneres musicals que dona peu a parlar de segons quines temàtiques que, per exemple, al pop o al rock o a la cúmbia o a la salsa no surten? Jo crec que són dues qüestions, no? Que una és d'on surt el rap, que el rap està històricament vinculat als barris treballadors o barris perifèrics, on hi ha, òbviament, necessitats, no? Necessitats on es viuen les injustícies de determinada manera i s'utilitza aquesta música com una mena de desfogament. I l'altra cosa és les característiques tècniques del rap, no? El rap és una música que per la seva estructura, per com estan fetes les seves estrofes, dona molta llibertat d'escriptura, cosa que en el pop o altres estils musicals on el que es busca és en realitat més la cosa melòdica, un estribillo pegadizo, en el rap tens pràcticament potser 4 minuts, on si no et vols fer una tornada no passa res, on pots explicar el que vulguis i de manera bastant ràpida. Ja n'hi ha prou d'injustícia, mai més ens faran callar. Sortim d'aquesta gàbia i cridem de llibertat, llibertat. Aquí a l'Escola Sagrat Cor del Besòs estem a un dels límits de la ciutat, però Versembrant, com que és itinerant, va per molts barris, no sé si per tots els barris de la ciutat. Hi ha barris en què es tractin temàtiques molt diferents de la resta? Normalment, nosaltres quan entrem a un institut, per norma general, sempre ho vinculem amb una temàtica social, que pot ser el masclisme, pot ser la xenofòbia, pot ser l'homofòbia, la cohesió de grup, que també és una cosa important, no? Últimament ens demanen molt el tema del treball emocional arrel del Covid i del tot el que està passant, però sí que és cert que depèn de quina zona, a vegades, òbviament, arriben uns missatges d'una manera molt més fàcil i entenedora, no? Si estem parlant de racisme i et trobes en una classe on la majoria de gent és d'ascendència marroquí o senegalesa o gitanos, etc., allà és com, ¿qué te voy a contar yo de esto? Agafa la paraula i rapéate lo que quieras, no? Llavors, clar, això sí que influeix una miqueta. No quiero que me tiréis flores, porque lo he hecho mal y quiero arreglar mis errores. Antes era un delincuente, cogí el camino malo. Ahora soy buena gente y me siguen dando palos. Ey, cambia de canal, vivo en un mundo fuera de lo normal. Estamos hoy aquí rompiendo la instrumental y estamos todos haciéndolo sin dar señal. Creus que hi ha gent que veurà ara el taller i que se sorprendrà del munt de coses que es poden treballar a través del rap, que és un gènere musical que pot estar una mica desprestigiat o infravalorat, potser, no? Podria ser. Sí. Tot el que es tracta a través de la poesia clàssica o de continguts que en realitat s'han de fer, òbviament que s'han de fer, però que estan molt desconnectats de la realitat dels xavals i les xavales, ho pots explicar a través d'una cançó de Morat, per exemple, que és el que hoy en dia lo parte, no? I pots explicar la rima, la mètrica, l'estructura, les al·literacions, les paranomàsies, pots explicar tot això a través del rap, i és una cosa molt potent, perquè mai s'ha de desprestigiar res. No te metas con la gente y mírate al espejo. No te mires los defectos, porque solo es un reflejo. Te miras de pequeño y te estás viendo de viejo.
comencem a rapejar. Fem un exercici de rapejar, no? Comencem la casa per la teulada i comencem a desglossar el que és una estrofa de rap. Comencem a veure com els diferents recursos que es poden utilitzar, els tipus de rima, com combinar-les, les estructures, les rimes internes, l'estrofa, etc. I es comença la part d'escriptura, a través de pluja d'idees, de llistat de rimes, etc. Es pacta una miqueta la temàtica conjunta de la classe i es va treballant fins que a l'última sessió es fa una gravació de la cançó del grup. Alguna vegada tots hem sigut adolescents i jo crec que ens tractaven injustament. Se'ns culpa quan ens juntem amb la gent i al metre abarrotat no li sembla malament, no li sembla malament. La majoria del nostre alumnat no fa servir el català de manera natural. Vull dir, la tendència d'ells és, si poden, se senten més còmodes amb el castellà. I justament amb aquest projecte és una manera de, com que els interessa allò que està passant i allò que estan aprenent i on volen arribar, tenen com un al·licient per expressar-se i per superar-se ells mateixos i acaben descobrint que sí que són capaços d'expressar coses que inicialment no pensaven. Ja fa quasi un any, estem aquí tancats. Guerres i pistoles falten per arribar. No molem més normes, estem cansats. L'adolescència no era per disfrutar. Creus que a nivell humà es tracten coses a aquests tallers que potser a les classes més estàndard de català, de música, no dona peu a tractar o a verbalitzar o a expressar? Moltíssim. De vegades és només simplement per la temàtica, perquè cada edició hi ha com un eix, hi ha un fil conductor, que un any va ser el feminisme, una altra edició va ser el feminisme també, un altre any era l'antifeixisme, i aquest any tornem a tractar el tema de la Covid, però ja no estem parlant de mesures de gel hidroalcohòlic estem parlant de la part emocional, de la repercussió emocional que pot tenir, de com se senten ells i elles davant d'aquesta situació, què senten que estan deixant de fer, com els està condicionant. Ja estic boig per la merda de la mascareta. No tens res a fer treballant d'infermera? Tots van ser confinats per culpa meva. Vas donar positiu de Covid en el metge. Temps de pandèmia, potser no et donis compte que tens que portar la mascareta a la boca. No m'agrada gens mantenir la distància perquè ja no puc donar-li ni un petó a l'àvia. Tinc 14 anys i la pandèmia l'ha passat una mica malament. Se'm fa difícil no veure els meus familiars, sobretot els avis, que els trobo a faltar. Aquest taller t'ensenya a expressar els teus sentiments que tens i en aquest cas estem fent amb el tema de la pandèmia, que crec que ajuda per alliberar totes les preocupacions que tenim en forma de cançó. Com ens sentim i la pressió que tenim a l'escola i moltes coses d'això. Molts deures ens tracten com si fos una nena petita, però en veritat no sóc tan petita com em tracten. M'ha agradat, va ser divertida. Va ser molt més divertida que les classes normalment. No sóc molt bona rapejant, però és molt bona l'experiència. És normal, no?, perquè estan en una època que d'això és l'adolescència. Haurien d'estar visquent un moment d'expansió, de conèixer gent, de les primeres experiències una mica fortes i vitals, i s'ho estan perdent, no? És una manera de canalitzar tot això, d'expressar-ho de manera més o menys conscient, però acaba sortint això d'una banda. I de l'altra banda passa que hi ha nois i noies que són molt bons acadèmicament, que saben respectar les normes, que compleixen, que s'organitzen, i aquests ja estan acostumats a que els hi surtin bé les coses. Però hi ha nois i noies a les aules que no són especialment acadèmics. I a canvi aquí el que passa és que acaben destacant persones que ni elles mateixes sabien que eren capaces de fer això. I és una motivació també per això, nois i noies perquè n'hi ha que no volen ser aquí. Vull dir que són aquí perquè legalment tenen l'edat de ser-hi, però que no és una cosa que hagin triat. Llavors, és un al·licient, és una motivació. A nivell d'autoestima, per a alguns alumnes concrets, és brutal.